M'he criat entre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions, gent de terra i gent de foc. En una frontera... Ei, torno a ser aquí, caminant per Lleida. Estic ara mateix al claustre i ja podeu veure doncs, el que es mou per aquí. No? Aquí teniu al darrere teniu el campanar i estem actuant a dintre, a la nau central, i estan els castellers de la Llobera de Barcelona, els castellers d'Andorra i castellers de Lleida. Els protes de pilars d'entrada, després sortim de 4 de 8, torre de 7, 5 de 7, tot va bé pilar de 6, després ronda de pilars. On es creuen els camins dels odis i els rancors i els destins de les nacions. Som de l'oest de Catalunya, la terra on es pon el sol, més enllà de les muntanyes, entre les valls i els aiguamolls. On la botifarra encara es fa de seva sang i la boca plena fa el camí del vianant de vendrells, de pedra i fang. On la bola sal és tot el que tenim de mar, penjat en l'horitzó, un estel brillant a la fosca nit, si el cel és clar. Som de l'oest de Catalunya, la terra on es pon el sol, més enllà de les muntanyes, entre les valls i els aiguamolls. Eso es todo, amigos.